Bon dia a totes i a tots. Com ja ha comentat Paula, vinc del CEIP Trullars de Benifaió i el curs passat vaig fer el projecte als CEIP Reis Catòlics de Silla. Avui tinc el privilegi d'obrir l'acte amb la lectura del diari de Bitàcola. Per a qui no estiga tan familiaritzat amb el projecte, el diari de Bitàcola va passant de mà en mà entre les persones que vivim cada sessió i el voluntari que se'l queda és qui escriu el que ha sentit aquell dia, perquè serà la seva lectura el que iniciarà la següent sessió. Sala l'Horta de Castellar Oliveral, dissabte 16 de maig del 2026. Avui és un dia estrany, no estem tots els que som cada dissabte. Potser la vaga educativa que va començar el dilluns té alguna cosa a veure. Les cares són d'esgotament, però les samarretes verdes que avui portem tots demostren la força del nostre coratge, l'orgull de la nostra lluita i la dignitat de reivindicar i exigir una educació pública de qualitat i en valencià. Eixe és el llegat que volem deixar com a mestres i és la raó que ens mou. És l'essència compartida del nostre projecte educatiu Saó, la grandesa de transformar la societat des de les aules. Per això, i malgrat que continuem en vaga, avui estem ací perquè creiem fermament en el que fem. Avui ens recorre el cos la intranquil·litat que en poques setmanes farem l'estrena i que encara queden tantes coses per acabar, però els que ja ho hem fet sabem que famílies, mestres, alumnes i tots els que hi col·laboren farem pinya i l'estrena serà increïble. Després de compartir com ha anat la setmana que ara acaba, atípica i lluny de les aules, amb les manifestacions als carrers de València per defensar la nostra escola pública, comencem amb les dinàmiques. I en aquest moment comença la màgia. Entrem en una altra dimensió, un espai on les diferències es difuminen i compartim somriures, alegria i innocència. Tornem a ser xiquets. Donem vida a una màquina increïble encara no inventada, amb un engranatge humà sublim. Ocupem l'espai amb dinàmiques corporals per donar vida als personatges de la nostra òpera. Fem jocs d'imitació, exagerant i teatralitzant els passos de qui tenim davant. Treballem l'atenció reaccionant a estímuls sorpresa mentre estem en moviment. I finalment, la meva, una de les meues dinàmiques preferides. Tots en contacte, tanquem els ulls i només sentim. Sentim el moviment i fluïm. La dinàmica per excel·lència de la confiança i la unió. I és aquesta unió, la de l'equip, la que genera la força capaç d'obrir qualsevol porta. A partir d'ací, tot es transforma. I el que ideem i anhelem, junts ho fem realitat. Amb aquesta energia encara vibrant, fem un rogle per compartir inquietuds, dubtes, possibilitats. I l'escolta atenta i transparent de l'equip és el nostre suport, l'impuls que ens fa forts. Ens ajudem mútuament perquè compartim les mateixes vivències a les aules i posem en comú les nostres eines per ajudar els companys. Arriba el moment de dir adéu. Quan ens tornem a veure ja serà per a celebrar l'èxit i la il·lusió de les nostres estrenes. I un any més, Saó haurà fet la seva màgia. Màgia pura que les xiquetes i xiquets multipliquen fins l'infinit. Satisfacció immensa pel treball de tot un curs. Meravella d'una unió teixida entre tots. Gràcies de tot cor, mestres de Saó, per compartir amb nosaltres un projecte tan gran que es llegeix Saó, però que s'escriu amor.